crèdit, elevarà definitiu l'adjudicació provisional aprovada per l'acord del 21 de novembre de 2014 a Cajamar. El ple del 21 de novembre va aprovar una operació de crèdit, va adjudicar provisionalment en Cajamar una operació de 1.971.000 euros que servia per a cancel·lar l'operació de crèdit formalitzada en l'ICO del fondo del pla de proveedors. El 24 de novembre es va enviar al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. El 10 de febrer vam requerir via telefònica que complementaren que feren un informe d'intervenció per a calcular l'estalvi financer, que ascendia a 224.000 euros. Es va enviar per internet l'informe i en data 12 de febrer, en data 18 de febrer ha tingut entrada l'autorització del Ministeri. Hi ha un termini d'un mes per a fer l'operació. Es tracta d'elevar a definitiu l'acord municipal del 21 de novembre i citar a Cajamar per a formalitzar l'operació. Alguna intervenció? Bé, nosaltres anem a votar en contra per una qüestió de coherència seguint el vot igual que l'altra volta. Nosaltres que vam votar en contra de que l'Ajuntament assolís el préstec ICO este. Tot i això, sí que trobem que en aquest cas és la decisió correcta, el que ha de fer no posposar el pagament i continuar endavant per a pagar-ho el més aviat possible. De totes maneres, nosaltres votem en contra per això, per aquest motiu. Nosaltres vam votar a favor perquè pensàvem que era un estalvi d'interessos i sempre que sigui un estalvi que l'Ajuntament li costa menys diners tornar al préstec sempre és interessant. Continuarem votant a favor. Doncs passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra?